Avui protagonisme per l'actriu Montplans, que porta el teatre melodramàtic El Molino. Cada dilluns i diumenge del mes de maig tracta un tema tabú. Una dona que vol morir perquè amb 100 anys diu que ja en té prou i que vol marxar feliç. Quan vas a veure un mort, se diuen tantes coses. Ai, se la veu tranquil·la, ha quedat bé. Me n'he deixat una que diuen, l'han pintat molt bé. M'agrada molt això. Però sembla que rigui és l'expressió escollida per titular l'espectacle amb escenari de Vetlla i Rosari, que Montplans fa al Molino. Gairebé sempre em contracten per fer coses divertides. I a mi m'agrada fer drama. Tenia de fer molts diners, oi? Monòleg d'acte únic, parteix de la mort, de les pèrdues, i així el personatge fa un repàs a tots els tipus d'amor que hi ha. Com un ventall dels amors que omplen una vida. La mateixa actriu i Òscar Constantí signen el text d'aquest espectacle per valents. Potser sí, s'ha de ser valent, però la gent surt contenta, eh? Sí, vull dir que no, tampoc vull dramatitzar. Ho sembla, però la gent surt feliç. De joia rara han qualificat aquest espectacle únic, d'actriu única.